A partir d'este dilluns, les poblacions de Deltebre, Sant Jaume d'Enveja, l'Ampolla i Camarles s'uneixen per iniciar una nova etapa de Delta.cat, un mitjà de comunicació multimèdia i multiplataforma nascut a Deltebre el 2018, que ara s'hi agrupa en 3 municipis més del Delta de l'Ebre. El mitjà compta amb la web deltacat.cat, els dials 107.6 i 91.1 de l'FM i també per la TDT i la televisió online a la carta, tot per crear una nova estratègia comunicativa i fer conjuntament les reclamacions d'un territori. Aquesta fragilitat portada a l'extrem en la línia de costa, però també en les infraestructures i en l'acció pública del dia a dia als nostres municipis, ha de fer que en la veu de Delta.cat també poguéssim donar aquest punt de solemnitat i de dignificació a la ciutadania del nostre Delta. Estem en un moment delicat, estem en un moment que ha d'haure, serà necessari que anem molt tots a una, que sentin la nostra veu, i per això serà importantíssim la col·laboració de Delta.cat. I potser l'eina del Delta.cat a través de la ràdio, de les pàgines web, és a dir, pot ser també una manera de difondre molt més aquesta situació del Delta, que si no ens preocupem tots i no fem alguna cosa, desapareixerà. Obrir-nos als altres ens permet que ens coneixin millor, que sàpiguen com som, i també és un punt a valorar, perquè això és importantíssim. I llavors també, com diuen ells, el tema del nostre Delta tan estimat, que no tenim tot el reconeixement que crec que hauríem de tindre. L'illa de Buda, un dels jocs més idíl·lics del Delta de l'Ebre, ha acollit la inauguració, que ha comptat amb els 4 alcaldes del municipi i amb actuacions musicals, entre ells la rondalla dels 3 cantadors. Pobles d'aquí al Delta mos han volgut ajuntar per crear lo Delta.cat i poder-nos informar lo que passa en esta terra, la més bonica que hi ha. A partir d'este dilluns, Delta.cat oferirà tota la informació dels 4 municipis deltaics en format ràdio i televisiu. Delta.cat, som la ràdio del Delta perquè som la ràdio de Deltebre, de Sant Jaume, de l'Ampolla i també la ràdio de Camarles. Delta.cat està compromesa amb l'essència de les ràdios municipals. Això vol dir la proximitat i la clara voluntat de convertir-se en la veu de la ciutadania. Crear aquest espai de comunicació on en un clic a l'agenda veuràs tots els actes que hi ha des de l'Ampolla fins a Poble Nou, perquè també es donarà cabuda a altres nuclis urbans del Delta de l'Ebre. Això, en 2, 3, 4, 5 anys, dona una potència molt potent. Jo crec que, políticament no ho han de decidir els alcaldes què és el que han de fer en el futur, però sí que està clar que el Delta de l'Ebre sortirà molt reforçat d'aquest àmbit comunicatiu. La ràdio engega la programació a les 8:30 del matí amb el recapte d'estiu i a les mitges hores és el moment dels butlletins informatius amb la informació dels 4 pobles. Les zones de Delta.cat també compten amb una gran selecció musical. A partir del setembre tornaran els programes al dia a Terres de l'Ebre amb Leonor Pertomeu, amb tota la informació territorial, i el FAR, el programa d'informació marinera, amb la veu d'Eduard Carmona com a corresponsal del Delta.